Hola, bon dia. Jo us volia parlar a tots els alumnes del CEPA Pitiuses d'Eivissa i també, per descomptat, a la vostra professora Anna Tur, us volia encoratjar a llegir Noves Dames del Crim. Jo crec que us divertireu molt perquè és un llibre amb 13 relats i, per tant, cada història, cada conte és diferent, són relats de crims, no tots fan por ni res, però bueno, hi ha una mica de tot. Precisament en aquests volums, amb antologies d'aquest tipus, com que hi ha tantes històries diferents, encara que una no us agradi o dues no us agradin, però segurament les altres sí. Per això us dic que no us desanimeu, si potser en llegiu una i dieu «Ai, no m'ha agradat gaire», no vol dir res, perquè segurament la següent i l'altra us poden agradar. Són històries diferents, cada una de les autores ha posat la seva manera d'escriure, la seva manera d'enfocar la literatura, la seva veu pròpia, però sobretot jo crec que el que interessa és que us agradi un gènere com la literatura breu, que requereix molt poca estona de lectura i, per tant, no hi heu de dedicar hores i hores, sinó que podeu llegir els relats tranquil·lament, amb una poca estona, i després que us comencin a agradar aquests relats, que pot haver-hi crims, que pot haver-hi terror, misteri, suspens, intriga, etc. Jo us vull dir que tant les altres autores com jo mateixa entrarem al blog, si fa falta compartirem coses i, per tant, jo sense vergonya us dic que escriviu el que penseu i si un relat no us agrada també ho podeu dir, perquè serà la manera de fer debat i que tots millorem, els escriptors, les escriptores millorem com a escriptores i vosaltres també veieu la nostra manera de fer les coses. Moltes gràcies a tots.